tiki-taki, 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 tiki-taki. Ei, hola, tiquitaquis, què tal? Doncs mira, ja està, l'últim partit d'aquesta primera fase de la Lliga, abans que comenci aquesta merda de Mundial. I avui ha sigut brutal. Hem guanyat Osasuna 1-2 en un partit on se'ns ha posat tot en contra. O sigui, un gol d'Osasuna que ha sigut una falta brutal, on el desgraciat aquest del Gil Manzano no ha volgut ni que revisés, o sigui, ha sigut una falta brutal. Un àrbit xulo, un àrbit que ha començat a treure targes a dojo. Hem de reconèixer que és un tio que té, a casa seva, deu tenir els caps penjats de les expulsions de Messi, Neymar, Suárez, Bale, Casemiro, un àrbit que es va atrevir a expulsar Casemiro, i avui ha posat la de Lewandowski. La de Lewandowski no ha tingut molt mèrit, perquè avui el desgraciat del polac, o polonès, com li vulgueu dir, aquest desgraciat s'ha esborrat del partit. Per mi que devia estar pensant amb el puto Mundial, però s'ha esborrat. O sigui, la primera targeta, vale, pot ser discutible, però la segona ha anat a buscar-lo. Per molt que diguin el que vulguin, ha anat a buscar la targeta i ha anat a fer mal, perquè ha saltat a sobre el tio. Vale? Avui els jugadors del Barça han demostrat els que senten els colors, i Lewandowski no els sent. Vale? Va venir d'estrelleta, va marcar 4 gols a les primeres jornades, però, francament, comença a ser tronc de jonc, així de clar. Gran partit d'Alejandro Balde, el fotis a la dreta, el fotis a l'esquerra. Partidàs d'Alejandro Balde. L'han currat a base de... Ha fotut un partidàs. Jordi Alba ha estat molt bé avui, sí senyor. Marcos Alonso, ha tingut alguna cagadeta. Christensen, com sempre, impecable, és un gentleman jugant a la defensa. Busquets ha fotut un partit que ha sabut aguantar molt bé el mig del camp, i Frenkie de Jong s'ha sortit. Quan l'han posat de central, quan l'han posat de mig camp, el que vulguis. Pedri, cansat com està, perquè està rebentat. S'ha fet un far de córrer, ha posat pausa al partit quan la tenia que posar, i ha fotut un gol amb una jugada meravellosa. I després ja Frenkie de Jong ha fotut aquell passe, on ha sortit Rafinha, que ha substituït a l'inútil del Dembélé, perquè només ha fet una jugada bona. Tot el més, passes entre línies malament, no s'entenia amb Ferran, fatal. Dembélé té un partit bo, 25 dolents, o sigui que algú li ensenyi a jugar a futbol amb aquest tio. Ha sortit Rafinha i ha vist molt bé la jugada, i un cop de cap justet amb el fora de joc, però ha sigut l'1-2. Brutal. Ferran ha jugat molt bé. L'única vegada que avui fot un gol, pobret, li anulen per fora de joc, però no ha de pensar. Ferran no ha de pensar. Quan no pensa, els marca. I res, que el Barça avui ha fotut un partit per ser líders. Sí senyor, perquè hem de recordar que som líders, encara que el Madrid guanyi el camp del Cádiz. Som líders, i els jugadors de Can Barça, tant que critiquen a la selecció, els jugadors de Can Barça, que la majoria van al Mundial i són seleccionats per Espanya, doncs avui han posat el peu. Aquests sí que han posat el peu. I avui ho he de dir, i això que soc molt crític amb Xavi. Avui Xavi ha fet molt bé els canvis, els ha sabut molt bé. No ha pogut fer el canvi que tenia pensat de Christensen, perquè li volia donar minuts per Piqué, perquè Piqué l'han expulsat a la mitja part. Ha sortit de la banqueta, ha anat a parlar amb l'àrbit, a l'àrbit li ha fotut un mal gest, un plan maleducat, com és aquest Gil Manzano, el desgraciat aquest, que és un maleducat, i el Piqué s'ha rebotat, li ha dit algú, i al túnel de vestuaris l'ha expulsat. O sigui que Piqué acaba la seva carrera a la Lliga Espanyola expulsat. I batent un altre rècord, és el jugador del Barça amb més expulsions a la Lliga. O sigui, ja tens un altre rècord per tu, Gerard, que et vagi tot molt bé, i quan tornis que sigui de president, ja t'ho vaig dir l'altre dia. I res, estem molt contents, perquè, hòstia, hem patit la primera part, el quart d'hora l'hem regalat, i quan he vist que el desgraciat del polonès s'autoexpulsava, perquè ha sigut una autoexpulsió, ha anat a buscar el jugador, perquè si veieu les imatges de televisió, l'ha buscat amb la mirada i li ha fotut un viatge. Doncs veureu que aquest tio, que sí, que molt bé, però busquem un altre davanter, i quan puguem, ara, vete pa tu pueblo, que aquí has fet tot el que tenies que fer. A la teva carrera ja l'has fet. I això no ens agrada als culers. Això no ens agrada. Un camp d'Osasuna, un camp difícil. Un camp
on la gent apreta molt, on l'Osasuna va al 100%, perquè té pocs jugadors internacionals i avui anaven al 100%, perquè van cinquers. No oblidem, Osasuna va cinquè a la Lliga. I el Barça ha començat perdent amb un gol de falta, com ja hem dit abans, amb una falta que era claríssima, els jugadors s'han portat a 2 tios per davant. Vaja, i jo encara diria que el que ha aixecat la cama doncs, l'ha tocat una mica. Però així tot, en contra l'àrbit, amb 10 jugadors, contra un Osasuna que han lluitat, com sempre, aquelles defenses fèrrees que tenia l'Osasuna, que ens deia un amic meu fa molts anys, aquest equip que treballa, que lluita, que no sé què, avui ja els hem remuntat el partit. És el primer partit que el Barça remunta, perdent 1-0. Ojo, és el primer partit que el Barça remunta, i això és molt important. Hem vist un altre Barça, avui m'ha agradat, el primer quart d'hora no, m'he cagat amb tot. Val? Xavi protestant com sempre, jo crec que protestes masses, t'han ensenyat targeta, algun dia t'expulsaran, et queden 2 perquè t'has sancionat, i quan anem al tram baix, el dia 31 de desembre, doncs Lewandowski no podrà jugar. Una de les coses bones que té Lewandowski és que s'estalviarà anar en el centre comercial aquest dels Garrulos, però, vaja, no ho tenies que fer, xato, no ho tenies que fer. Però, bueno, que res, que estem molt contents, que ens anem ja cap al Mundial, a veure aquest Mundial dels putos àrabs, aquest Mundial de merda que s'han inventat perquè els mafiosos de la FIFA treguin calés, aquests mafiosos que van amanyar aquest sorteig tant de Champions com d'Europa League, perquè en el Barça i el Madrid els toquin rivals difícils, perquè la Superliga està allà i ens la fotran com sigui. I doncs aquests mafiosos, que ens han buscat al Manchester United, que el tindrem el 16 de febrer per l'Europa League, i li han fotut el Liverpool al Madrid, doncs han muntat aquest Mundial de merda, en el qual a partir d'avui ja només es començarà a parlar aquí, o a partir de dijous, quan acabi aquesta jornada de Lliga, amb el Madrid-Cádiz, ja es començarà a parlar del Mundial. Un Mundial que durarà, em sembla que fins a finals de novembre o a principis de desembre, i res, ens tornarem a veure, suposo que l'any que ve ja, perquè el dia 31, per molt que n'hi hagi un Barça espanyol, jo no estaré per fer el tiqui-taqui, perquè hem de celebrar el raïm, o sigui, que així que res, aquesta vegada ens despedirem, i a tots vosaltres, dient-vos que hi ha bon Nadal, bon cap d'any, ens veiem el 2023, i el 2023 farem el primer tiqui-taqui de l'any, amb un Barça espanyol. Esperem que comencem l'any líders i esperem que quan vinguin els Reis també siguem líders perquè haurem guanyat a l'Espanyol. I m'he equivocat abans perquè Lewandowski no s'estalvia d'anar al centre comercial perquè el partit és a Can Barça, és a l'Spotify Camp Nou. Així que el veurem a la propera si no et tornes a esborrar. I res, m'ha encantat Chai Raid, que ha debutat avui, i un altre jove que debuta. En fi, que com dic sempre, aquest cop, bon Nadal, bon cap d'any, i visca el Barça i visca Catalunya. Adéu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.